Hola, què tal? Com esteu? Benvinguts a aquest nou vídeo del meu canal. Bé, avui vull parlar d'un tema que és una mica espinós perquè es barregen qüestions d'estètica, qüestions de psicologia i també una miqueta de sexisme, que per això el vull incloure en aquest grup de vídeos perquè també parla d'aquest tema. Doncs bé, aquest matí, en el programa Els matins de TV3, no sé si veieu aquest programa freqüentment, però hi ha un blog en el qual es parla de temes de societat, d'actualitat, es parla de gent famosa, de tendències. És una mica un fragment d'aquest programa que intenta emular, pel que veig, doncs, les tertúlies aquestes xorres de Telecinco, etc. No? Doncs bé, aquest matí ha passat una cosa que a mi m'ha deixat com a home i com a persona una miqueta indignat, no? Perquè és un tema que veig que és molt recurrent, que es repeteix molt i allò que ja comences a estar una mica cansat, que és el tema d'aquesta hipocresia social que hi ha entorn als cànons de bellesa. Tots sabem que hi ha uns cànons de bellesa que hi han sigut tota la vida, sempre, des del principi de la humanitat, i veig que hi ha molta hipocresia amb aquest tema. Perquè la gent que no s'hi sent identificada o que no se sent que correspongui a aquests cànons, en comptes de conformar-se i no tenir complexos i passar de tot, doncs no, es dediquen a criticar i a atacar a la gent que sí que concorda amb els cànons, no? O en comptes de, per exemple, doncs, intentar millorar la seva imatge, doncs no, es limiten a criticar, es limiten a ficar-se amb aquesta gent, a dir que això dels cànons és una imposició, quan han existit sempre. El que passa que, clar, si estiguessin en una altra època en la que aquestes persones coincidissin amb aquests cànons, ja no els hi molestaria tant, Però, clar, com que no hi coincideixen, doncs a atacar i anar en contra d'aquests cànons que són tan estúpids i tan inútils. I clar, de fet, no és un tema tan important perquè, bé, això dels cànons, com ja sabeu, és una cosa doncs, bastant efímera, cada època té els seus cànons, etc. Però el que sí que em toca la fibra és quan ja s'entra en un tema de sexisme. O sigui, aquestes persones que ataquen els cànons, que normalment són dones, sempre elles tenen el dret de protestar contra els cànons, però els homes no tenen aquest dret. O sigui, els homes ens hem de fotre, però les dones que no entren en els cànons es dediquen a fotre merda a les demés i als demés. I això ho veurem ara amb uns fragments d'aquest programa, Els matins de TV3, que m'ha indignat una mica. Ara veureu el per què. Han parlat d'una actriu que es diu Ariel Winter, doncs, que té una miqueta de corbes. És una noia doncs, que no està massa prima, està més aviat grassoneta, té unes corbes, té un cos doncs, arrodonit, i que va decidir posar-se en una gala d'aquestes de premis o no sé què, ara no sé el que era, un vestit idèntic o molt semblant al d'una altra actriu que sí que està molt prima i que ho compleix més amb els cànons. Doncs bé, l'Ariel Winter, pel fet de portar aquest vestit, va ser criticada per molta gent, per Twitter, per les xarxes socials, perquè representa que no li quedava tan bé com a l'altra noia que estava més prima. Però la noia va portar aquest vestit, es va fer fotografiar, va penjar les fotos a les xarxes i doncs va reivindicar la seva imatge de noia amb corbes, la qual cosa em sembla molt bé, perquè doncs bé, cadascú té el cos que té i si aquesta noia vol portar aquest vestit, doncs que el porti, no hi ha cap problema, no? Sheila, explica'ns quins complexes són els que tenen els famosos, o alguns dels famosos. Un dels complexos estarem d'acord amb que és el tema de com estem, si grassos, prims, val? Nosaltres us volem parlar avui de l'Ariel Winter. Aquesta noia té 18 anys. Qui és l'Ariel Winter, primer? Ariel, ara us l'anava a presentar. Ara veurem una imatge. És una noia que és actriu de Modern Family, una sèrie que està molt de moda. I per què és diferent? Doncs veiem-la, perquè ella està super orgullosa de les seves corbes i, és més, es posa normalment vestits. Aquest el va dur als Premis Emmy, concretament, i sempre pronuncia el seu cos. Aleshores, ella sempre diu que amb les crítiques a les xarxes que li fan contínuament el que fa és créixer, que cada vegada més reforça la seva autoestima i el que diu és que em dona l'oportunitat de recordar-me a mi i als meus fans la importància que té estimar-te a tu mateix. Aleshores, aquesta noia La dictadura d'aquesta catifa vermella, això ha de ser horrorós. Ha de ser horrorós. Perquè, a veure, aquesta noia no està grassa. No, aquesta noia és normal. Té carns, diguéssim, però vaja, té corbes. Aquesta noia, potser si ens n'anéssim a una altra època, seria el model ideal, no? A més,
A més, va ser valenta perquè es va posar un vestit que havia dut una altra actriu, concretament a la setmana de moda de Nova York, la Kylie Jenner, que és un prototip totalment diferent de noia, molt més prima. I què va fer això? Doncs que les xarxes anessin plenes de crítiques cap a l'Ariel. I l'Ariel, doncs, tan satisfeta d'haver portat el mateix vestit, potser el va portar en versió llarga, però vaja, veiem que totes dues estan la mar d'estupendes amb aquest vestit. Això és una mica per obrir el tema, perquè veiem que els complexos els té tothom. El problema és quan ja es munta el programa, aquest dels matins de TV3, aquesta tertúlia, d'una manera, en plan, de que la bellesa d'aquesta noia, de l'Ariel Winter, és la bellesa real. És aquest discurs tan hipòcrita de que la bellesa real és la de les noies grassonetes, que les noies grasses són les noies reals, i les noies primes, que no són reals, són nines de plàstic o què són. I clar, és un discurs que em repeteja bastant perquè és totalment hipòcrita. Perquè, a veure, a tothom li agrada veure un cos d'una noia maca, sana, amb un índex de greix corporal acceptable tirant a baix, això li agrada a tothom. I a què ve aquesta hipocresia de que no, és que les noies grasses són les noies reals? Què vol dir això? És que les altres no són reals. I jo conec moltes noies que estan molt primes, potser massa primes segons el cànon estètic, repeteixo, i estan bastant acomplexades pel fet de ser massa primes, però per mi jo crec que estan estupendes perquè doncs estan saludables, no són anorèxiques ni molt menys, no tenen problemes físics de cap tipus, només doncs que potser no tenen moltes corbes, no tenen molt pit, etc. i se senten una mica complexades, però jo crec que estan estupendes també. I aquestes noies primes, que els hem d'enfonsar l'autoestima perquè són primes, o sigui, no han de reivindicar la seva bellesa real, o les noies que directament entren en els cànons estètics, que no han de reivindicar la seva bellesa, se les ha d'enfonsar pel fet de tenir un bon físic. És el que deia, hi ha gent que, doncs, en comptes d'admirar els demés per la seva bellesa, per les seves fites, pel que han aconseguit, etc., doncs, en comptes de fer alguna cosa per progressar ells, per millorar o per acceptar-se a si mateixos, doncs es dediquen a fotre merda als demés. No és la manera de ser feliç ni molt menys. I el tema del sexisme, que és el que a mi m'ha motivat realment a fer aquest vídeo, és perquè s'ha dit que les dones estan molt pressionades amb el tema del físic, de la bellesa, d'entrar en els cànons, sobretot les noies que estan grasses. I el noi que també presenta el programa ha dit que, per cert, m'ha agradat molt la intervenció d'aquest noi perquè ha anat com una mica anant en contra d'aquest discurs oficial femellista, de que només les dones tenen dret a publicar les seves reivindicacions. Doncs aquest noi ha dit, bé, tots estem pressionats pels mitjans, pels cànons, etc., perquè els nois també estem pressionats pel tema de la musculació, també se'ns imposen uns cànons de bellesa, també hem d'estar catxes, hem d'estar prims, etc. I la presentadora diu, ah, sí? Llastimosament, més pressió per les dones amb el tema del pes. Normalment sí, amb el tema del pes. I que ara cada cop hi ha més pressió també amb els homes, pel tema estètic, pel tema musculatura, pel tema... Vull dir, jo crec que cada cop estem tots més pressionats, no? Tenim... Doncs revelem-nos. Què podem fer, Rafael Santandreu, psicòleg de referència d'aquest programa? A veure, és que aquesta persona no és periodista, no és una persona que està presentant un programa en prime time i se suposa que és una periodista de prestigi. Com és que s'estranya de que li diguin que els homes també tenen una pressió social respecte al físic? És que jo a vegades al·lucino. Doncs sí, senyora, nosaltres també tenim una pressió. Només us diré una cosa. A les noies que estan grasses, ningú es fica amb elles. Ningú els fa comentaris de «Oh, que grassa que estàs, a veure si t'aprimes», etc. La gent es calla la boca, les respecta, però ningú els hi fa comentaris. En canvi, els nois grassos sí que la gent els hi fa comentaris. Perquè, clar, com són nois, se suposa que no els hi molesta tant o que no els fereix tant i se'ls hi pot dir qualsevol cosa. Jo mateix, l'any passat, estava més gras, pesava 8 quilos més, i se'm notava bastant, sobretot a la panxa i una mica a la papada, etc. Doncs vaig rebre molts comentaris i constants de persones que em deien «Què? Estàs molt grassonet, A veure quan rebaixes la panxeta, A veure si no menges tant». I això era constant comentaris respecte al meu físic de que estava grassonet. Això a les noies no els hi passa.
La gent no els hi fa comentaris de que estan grasses. Però clar, els homes, només pel fet de ser homes, ja ens hem de fotre i ens hem de deixar dir de tot. I clar, això, quan tens un dia que estàs una mica tocat de moral, que tens l'autoestima una mica baixa, clar, et foten comentaris d'aquests i a més, els de més que ho senten riuen i clar, i això t'acaba de fotre. I què? I pel fet de ser homes hem d'aguantar això. En canvi, les dones no, les dones com que agafen depressió, pobretes, a elles no se'ls hi pot dir res. Que em sembla molt bé que no se'ls hi digui res, vull dir, em sembla fantàstic. Del que m'estic queixant és de que en els homes sí que se'ls hi pot dir. En els homes se'ns pot dir de tot, que estem grassos com unes putes vaques, i ens hem d'aguantar perquè som homes, i hem de ser forts. Doncs això és injust. I com deia, els homes tenim una pressió molt forta dels cànons socials, de que avui dia hem d'estar catxes, no podem tenir panxa, hem de tenir tauleta de xocolata, i això és una pressió que existeix i que ens la recorden no només els mitjans, sinó les noies també. Per exemple, doncs ara m'estic cuidant, estic anant al gimnàs, estic fent dieta, i sento moltes noies que em diuen molt bé, doncs ara ja podràs tenir una tauleta de xocolata, Va, a veure si t'aprimes i tindràs la teva tauleta de xocolata, no sé què. Jo no els hi dic a les noies, sí, vés al gimnàs, fes dieta i ja veuràs que estaràs ben primeta i amb un cos ben maco. Jo no els hi dic això a les noies. I no els hi diu ningú. Però els nois sí. Doncs és precisament d'això del que em queixo. O, per exemple, una vegada que em van dir sí, vés al gimnàs, que un noi ha de tenir uns braços ben forts i uns bons bíceps i ja veuràs com anant al gimnàs tindràs uns bons bíceps. Perdona? És com si jo li digués a una noia sí, vés al gimnàs i ja veuràs com després de fer moltes sentadilles tindràs uns glutis de puta mare i estaràs boníssima i llavors sí que m'agradaràs. Oi que un noi normal no diria això a una noia? Doncs per què ens ho hem de dir a nosaltres? Per què nosaltres sí podem tenir una pressió? Després resulta que ha sortit una moda nova, tonta, que és la moda de les cuixes de sirena. O sigui, que les noies que se'ls hi ajunten les cuixes, que no tenen un espai entre cuixes, resulta que ara això és la moda, això és el més bonic, perquè són com cames de sirena, O sigui, és una cosa molt màgica, molt bonica, és la nova moda. Tenir unes cuixes enormes que es freguen entre elles, doncs ara resulta que això és molt bonic, perquè és com si fossin sirenes. No sé si serà consol, per exemple, per gent que, sobretot amb el tema del pes, no? La Sheila ens deia, ara hi ha una manera de veure-ho que és cuixes de sirena. Cuixes de sirena. Que a mi d'entrada trobo que ha de ser una cosa bona, no? Cuixes de sirena. Cuixes de sirena sona bé perquè sirena, quan et diuen sirena, sempre sona més sirena cosa afalagadora, no? Doncs cuixes de sirena vol dir aquelles cuixes que quan s'ajunten queda... Tot és carn, no hi ha cap foradeta al mig, entremig de les... Home, cuixes de sirena. Sí, concretament en anglès, concretament el hashtag és... Exacte. Mermaid Thicks, que això vol dir cuixes, cames de sirena. Exacte. Aquí en el dibuix veiem com aquestes cuixes no queda cap forat entremig de totes dues. Això què vol dir? Doncs que estàs bé. No vol dir res. Exacte, és que no vol dir res. Que tens corbes, com les sirenes que tenen... I jo em pregunto, i els nois que tenen panxa o que tenim, perquè jo en tinc una mica, això també ho podem reivindicar o no? També podem fer desfilades de moda com fan les noies de talles grans? Podem fer els homes passis de models amb una panxa grossa reivindicant els nostres greixos? O resulta que serà un motiu de broma i sortiran les fotos per tot arreu i la gent enfotent-se i dient que ridículs, mira, que grassos. En plan, com si fos una cosa còmica, no? O sigui, si surt una noia grassa com una vaca desfilant per una passarel·la, això és bonic, Ara representa que això és bonic perquè trenca els estereotips i trenca les imposicions de la moda, però si surt un noi gras amb un panxot, això no és bonic, això és per enriure-se'n. Doncs han dit que ara la moda són les cuixes de sirena, o sigui, les cuixes grosses que es toquen entre elles, i diuen, clar, és que si no es toquessin seria lleig, no? O sigui, que hi hagi un espai entremig de les cuixes seria lleig. Que a veure, perdona, si hi hagués forat estaria una mica deforme, no? I lleig. Ara l'estètica és superprima, les cuixes normalment no es toquen, desgraciadament, i parlem que hi ha gent amb molts problemes que les cames li passa un cavall. És molt lleig que quedi allà aquell forat. Com que lleig? Si precisament unes cames maques, unes cames fibrades, unes cames amb múscul i amb poc greix,
són unes cames que no s'acaben de tocar del tot. Però ara resulta, per aquesta mena d'hipocresia tan grossa que hi ha avui dia, per contentar a les noies grasses, resulta que s'ha de dir que això és el més bonic, que les cuixes es freguin i que siguin grosses com 2 sacs de sorra. A veure, si parlem de temes complexos, que és el tema de fons que hi havia en el programa, tothom s'ha d'acceptar tal com és, sí, però a veure, però si tu no fas res per millorar el teu físic, si no fas una dieta adequada, si no fas esport, si no et cuides, i estàs tot el dia veient la tele i menjant crispetes assegut en un sofà, després no et dediquis a criticar els que sí compleixen els cànons i que es cuiden, perquè aquesta gent van al gimnàs, fan dietes, es cuiden, passen per uns certs sacrificis per poder tenir el cos que tenen. Hi ha gent que no, hi ha gent que ho té de forma natural i molt bé, no? Però és allò que dèiem d'aquesta hipocresia i de que la gent que no entra als cànons, doncs en comptes d'intentar fer alguna cosa per millorar o oblidar el tema i deixar-se estar de complexes, no, es dediquen a fotre merda als demés. Diu l'altre periodista, és que avui dia les cuixes desgraciadament no es toquen. Com que desgraciadament? Si és tan bonic veure 2 cuixes que no es toquin. Diu, desgraciadament no es toquen. Diu, 2 cuixes que els hi passa un cavall per entremig. Això és una falta de respecte i una persona, una noia jove, prima, que està veient aquest programa i que té un espai entre les cuixes, com s'ha de sentir en escoltar tot això? Això també li enfonsa l'autoestima a una persona que està prima i que no li toquen les cuixes. Perquè de vegades aquestes persones, encara que encaixin dins dels cànons, també tenen complexes i també se senten malament perquè potser els agradaria tenir més carns o pel que sigui. Doncs no fotem merda als demés, sisplau. Si no entrem dintre dels cànons, doncs ens aguantem o fem alguna cosa per entrar-hi. Però deixem a la resta de la gent. Doncs què Vull dir, passa? Marilyn Monroe, ara tinc una foto al cap de Marilyn Monroe, més tipus això que estem veient, no? Exacte, però m'estàs parlant d'un model que de fa anys, ara si ens d'acord. mirem realment, Lídia, les portades de revistes, les models, les passarel·les, desgraciadament veiem, aquestes cames no es tocarien. No. Diu, la Marilyn Monroe no tenia aquest espai entre les cames. Però clar, és que era un model de bellesa dels anys 50 que es portava un altre tipus de persona i no es valorava tant la forma física i el fet de tenir un cos tonificat. Avui dia el que es porta és tenir un cos tonificat i un cos amb un índex de greix més aviat baix, sobretot en els homes, no ho oblidem. En els homes és imperdonable tenir una miqueta de panxa, sobretot a l'hora de desfilar. Seria impensable un model masculí que no se li marqués la tauleta de xocolata. Això seria impensable. En canvi, si una noia no té aquest espai entre les cames i té les cames de sirena, que li freguen quan camina, tots els mitjalins i tot el greix, això sí, això que bonic, perquè això és una dona real. I parlant de cames de sirena, doncs he fet una mica una observació i he pensat, cames de sirena, éssers humans, què seria la versió més propera a les cames de sirena o a les sirenes en els éssers humans, nedadores de natació sincronitzada? Doncs he fet una observació d'algunes fotografies en les que apareixen nedadores i m'he fixat en les seves cames. I bé, aquí podeu veure una mica una mostra. Podeu veure la foto de l'equip de natació sincronitzada de Rússia. Podeu veure també l'equip de natació sincronitzada d'Espanya. Aquí tenim la Gemma Mengual i l'Ona Carbonell. I veiem que en general és un tipus de noies que com que estan molt fibrades i són molt esportistes, doncs tenen una petita separació entre les cames, perquè és una cosa que quan ets esportista, quan estàs fibrat i quan tens un nivell de greix baix, no tens un cúmul de greix entre les cames que les uneixi. És una cosa molt normal quan estàs sa i quan no tens sobrepès. Ara, sembla que hi ha certes persones que ara volen fer que el sobrepès sigui el nou ideal de bellesa. Doncs mira, doncs que ho sigui també el sobrepès masculí, no? Com podeu veure a les fotos, en alguns casos les cames de les noies són més separades, en altres casos són més juntes, en alguns casos sí que es toquen, però bé, evidentment, en un cas com aquest, en què les teves cames s'ajunten
perquè tens una bona musculatura, no tens res a preocupar-te, no t'ha de preocupar en absolut el fet de que les teves cames es toquin. I el més fort de tot és que quan el noi del programa diu hi ha algun equivalent en això de les cames de sirena entre els homes? I les altres dues se'l queden mirant, com volent dir, però què dius? Però quina cosa més ridícula estàs dient? Oh, per favor! Fixeu-vos amb la cara de la noia com reacciona i quina cara fot, com volent dir, però quina cosa més ridícula dius? Aquí només podem protestar les noies, Els nois no teniu cap pressió. Puixes de sirena, exacte. En els homes hi ha un equivalent, perquè també el busquem i jo també penso una fotografia. Hem de buscar un equivalent. I tenim, veus, aquesta noia concretament va fer un muntatge. Fota més una mirada de menyspreu cap a l'home que t'hi cagues. Puixes de sirena, exacte. En els homes hi ha un equivalent. I passa pàgina ràpid. Són divertides les imatges, si entreu, és més, podríem fer la versió catalana a la nostra web, també ho podríem provar, a veure si les nostres telespectadores s'animen i pengen les seves cuixes de sirena. I diu, podríem fer la versió catalana de les cuixes de sirena i que les dones ens enviessin fotos de les seves cuixes de sirena. Sí, au, vinga. I per què no fem una col·lecció també d'homes grassos, ensenyant la nostra panxa? Per què no, no? També ha de ser bonic els homes reals, no? Després li pregunten al psicòleg, quan més presumeixes d'una cosa, quan més fardes, això vol dir que tens més inseguretat, oi? I el psicòleg diu, sí, efectivament. Inseguretat. Jo et volia fer una pregunta. El tema de l'autoestima. És cert allò de que quan més fardes d'una cosa és quan més inseguretats tens? Molta gent li passa? Absolutament. Fixa't que en psicologia sabem molt que els complexos de superioritat en realitat amaguen un complex d'inferioritat. Per què ho fem, això? Perquè tenim por i per compensar-ho d'aquesta manera. En canvi, la gent que està molt segura no té que alardejar de res. Doncs, noies, apliqueu-vos el cuento. Si teniu inseguretat, no us dediqueu a fotre merda als demés, I bé, m'agradaria acabar amb una frase que ha dit el psicòleg, una frase molt bona, que ha dit que el fet de ser sexy no respon tant a tenir un cos bonic, a complir amb els cànons de bellesa, sinó que el fet de ser sexy rau més en el fet de tenir una personalitat forta i no tenir complexes i tenir una seguretat en un mateix. I en això estic molt d'acord, perquè si una persona compleix totalment els cànons de bellesa, és molt guapa, però no té una seguretat en si mateixa, aquesta inseguretat no la deixa ser sexy. Clar que, evidentment, tenir un bon físic també ajuda, no? No ens enganyem. Però és com una suma entre el fet de tenir un físic més o menys acceptable i una seguretat en un mateix. Doncs bé, fins aquí el meu vídeo d'avui. Moltes gràcies per la vostra atenció i fins la propera. Adeu!